Bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, donar-vos la benvinguda, especialment a la Maria Senserrich, diputada del Parlament, benvinguda, diputada. A la Noemí Turcharte, alcaldessa de Vilanova del Camí, que també ens acompanya. En Jordi Barón, conseller de Cultura del Consell Comarcal de l'Anoia. A la Imma González, regidora de l'Ajuntament de Vilanova del Camí. Regidors dels municipis Areus, Arauet, que ens acompanyeu. Regidors, regidores. Primer m'agradaria agrair l'esforç i la col·laboració desinteressada de tanta gent que ha fet possible el dia d'avui i el llibre magnífic que avui us presentem. L'agraïment a Xavier Ribera pel seu pròleg i excusar la seva absència, que no pot estar aquí, periodista de la ciutat d'Igualada, que ens ha fet el pròleg, que venia de la mà també d'en Rafael Jorba, entre tots dos a veure qui el podia fer. Rafael Jorba té lligams amb el municipi d'Òdena, finalment ha estat el Xavier Ribera, per tant el nostre agraïment, l'agraïment del municipi. Agraïment amb el Xavier Guisado i el David Ribera i el Xavier Guisado, per les seves magnífiques fotografies que han fet possible la il·lustració d'aquest llibre. A Josep Vicenç Mestre, pel seu treball en els textos, la generositat de compartir el seu fons documental, el disseny i la maquetació, magnífica. Per la seva generositat ha estat un treball altruista per la seva part, que no ha volgut cobrar ni un euro, i per la seva passió i lideratge en tirar endavant aquest projecte. I també l'agraïment com a alcalde a una empresa col·laboradora que ens ha permès tirar el projecte endavant ajudant econòmicament i que vol, a més, restar al marge de qualsevol reconeixement públic. Per tant, aquest és un esforç que econòmicament suporta l'Ajuntament, que té una aportació important per part d'una empresa que ni tan sols ha volgut estar en el pròleg. Ara fa poc més d'un any parlàvem amb Josep Vicenç de la necessitat de tirar endavant el projecte d'una publicació que funcionés com a targeta de presentació del municipi. Un llibre per a fer a les mans de les visites institucionals que rep l'Ajuntament. Un llibre que fes el paper d'aquell altre que amb el títol Òdena, un lloc per viure, que és aquest que ja fa molts anys que es va fer i que resten 3 a l'Ajuntament com a arxiu, d'Olga Soler i Alfons Mula. Olga Soler, periodista odanenca, igualadina, i Alfons Mula, fotògraf de la ciutat d'Igualada, que en el seu moment, ara ja fa una colla d'anys, ens va fer aquest llibre, que era el llibre de la targeta de presentació que tenia aquest Ajuntament quan teníem alguna visita institucional. Ja això es va esgotar, resten 3 i no teníem cap llibre per fer a les mans de les visites que podíem tenir. El llibre aquest, d'Òdena, un lloc per viure, es va posar en marxa sent alcalde d'Albert Mensa. Un llibre que tan bon resultat va donar i que es va perllongant el temps. Un llibre com aquell, és a dir, com aquest. Volíem fer un llibre com aquest, sense temps, no pas de l'alcalde, no pas del consistori, d'aquest consistori, sinó un llibre del municipi. I per tant, com aquell, és a dir, com aquest, és un llibre sense salutació de l'alcalde, perquè no tingui context i perquè duri en la seva funció de targeta de presentació. Un llibre del municipi i del treball altruista dels que finalment, com llavors la Olga i l'Alfons, l'han fet possible, en Josep Vicenç, David i Xavi. Una publicació amena i divertida on la imatge tingués un paper molt important, cabdal. Les fotografies haurien de ser, com llavors,
molt treballades, i els textos haurien de combinar rigor i creació. Un llibre de fàcil lectura. Un llibre de pinzellades gruixudes de l'ahir, l'avui i el demà, amb tocs de més detall, d'aquesta realitat que coneixem i que compartim, que anomenem Òdena. Un llibre amb voluntat de posar en valor allò més intangible, com és la poesia. Poesia a la imatge i poesia com a rebedor del mateix. 2 poemes ens reben a l'entrar, tots 2 amb el mateix nom, amb el mateix títol, Òdena. 2 poemes que com a pregàries laiques volem que els odenencs coneguin, que formin part de la nostra identitat. El primer poema d'en Josep Romeu i Figueres, justament en l'any del centenari del seu naixement, justament en l'any Josep Romeu i Figueres, pel reconeixement a la seva figura per part del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, amb la publicació del seu llibre pòstum Teatre medieval en escena, que és aquest, una magnífica obra que s'ha posat com un servei al país per part del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. I el proper dia 5 de maig farem la presentació d'aquest llibre d'en Josep Romeu, amb gent de la comissió posada en marxa a l'Ajuntament d'Igualada i el Departament de Cultura. I entre els membres d'aquesta comissió també tenim com a coneixedor de la seva obra i sobretot de la seva biografia amb Josep Vicens. Per tant, amb la seva ajuda també i la gent del Departament de Cultura, el dia 5 de maig en farem la presentació d'aquest llibre. No és un llibre d'història, però en té. No és un llibre de curiositats, però en té. No és un llibre de promoció econòmica, però en parla. Tot el que surt és Òdena, però no surt tot el que Òdena és. Hem volgut acompanyar els 2 poemes que ens obren les portes amb pinzellades del que som i com ens hi guanyem la vida. Assumim col·legiadament el risc que suposa dir que sí i que no podem posar per a no perdre el caràcter amè i de targeta de presentació que ens havíem marcat, que és una publicació que no podia ser excessivament gruixuda, sinó que fos aquesta targeta de presentació. Per tant, torno a dir, assumim entre tots col·legiadament el risc que suposa dir que sí que no podem posar per a no perdre aquest caràcter amè que ens havíem marcat, convençuts que alguna cosa se'ns ha quedat en el tinter i que algú pensarà que resta alguna cosa i que per tant ja per avançat demanem excuses. Però en l'any Josep Romeu, fill il·lustre d'Òdena des d'aquell Sant Jordi del 93, ara fa 24 anys, volíem que el seu poema Òdena i la seva biografia ens donés la benvinguda en aquest Òdena al cor de Catalunya. Aquest és un dels poemes, Òdena d'en Josep Romeu i Figueres. Hi ha un altre, un segon. El segon poema que ens dona la benvinguda a l'entrar i de mateix títol, Òdena, és d'en Salvador Perarnau. El llibre recull la història d'una aquarel·la que recull el poema i de la que tenim un facsímil en aquest saló de ple, que és aquest d'aquí. Que vaig tenir la sort de viure com a alcalde al rebre la carta de l'arquitecte barceloní Antoni Amargós Altisent, home culte i sensible, que em deia que havia trobat a l'interior d'una carpeta trobada al redós d'un contenidor d'escombraries a prop del mercat de Santa Caterina una aquarel·la amb un poema que per la seva qualitat havia estat escrit per un bon poeta, en Salvador Perarnau, figura que després jo mateix he anat coneixent perquè no la coneixia. El que volia posar, deia el senyor Antoni Amargós, que volia posar en el meu coneixement com a alcalde aquesta troballa i que més tard vaig tenir la sort de conèixer-lo, però que ell va voler conservar l'original perquè li veia molt de patrimoni en aquella i nosaltres
vam tenir solament la possibilitat de fer un facsímil, que és el que tenim aquí, i per tant no tenim ni tan sols l'original. L'haurem de fer, en tot cas, una altra ambaixada a veure si l'aconseguim. Aquests dos poemes han estat el pretest per a tirar endavant aquesta magnífica obra. Una obra feta expressament. No era quelcom que estava esperant per ser publicat, sinó que és una obra que hem fet o que han fet expressament. Anàvem cuinant i anàvem tastant, millor dir. Ells anaven cuinant i jo anava tastant. Un llibre fet amb el cor i la generositat dels seus autors, fotografia i textos, amb la passió i la molta feina que de manera altruista han posat tots, especialment en Josep Vicenç, que ha liderat tècnicament el mateix i ha esmerçat recursos propis i molt de temps, però que no hagués estat possible sense la creativitat d'en David Rivera i en Xavier Guisado, que tampoc ens pot acompanyar i per tant també l'excuso, sense oblidar les fotografies d'en Joan Soler, que també el tenim aquí com a fotògraf, i d'en Santi Carbonell, que malauradament ja no tenim entre nosaltres, i que són aquells fotògrafs igualadins que han anat nodrint el nostre arxiu i que ja la seva tasca, com deia, formen part del nostre arxiu municipal. Gràcies a tots per haver fet d'aquest Sant Jordi una data encara molt més assenyalada per aquest municipi, que sabem que no és pas el més bonic, però que els que som d'Òdena ens enamora i ens apassiona. Aquesta realitat tan nostra que coneixem per Òdena, que té Catalunya al cor, i gràcies a tots per aquest Òdena al cor de Catalunya. Jo ara passaria la paraula amb el Josep Vicenç. En primer lloc, voldria agrair públicament la confiança per l'encàrrec de redactar i coordinar aquesta publicació. Els objectius que es pretenien van ser molt clars. Calia fer una carta de presentació del nostre poble, dels nostres valors, del nostre paisatge, del nostre patrimoni, d'aquells elements que ens defineixen com a poble, que en tenim molts, encara que aparentment no ho sembli. Sincerament, la proposta em va il·lusionar potser per l'inesperada, potser també pel repte que se'm va plantejar en haver d'escriure sobre el meu poble, no exclusivament sobre la seva història, sinó sobre la seva realitat, sobre el seu bategar quotidià. Soc un enamorat d'Òdena i ja saben vostès que quan t'enamores d'algú en parles amb passió. Això és el que calia fer en aquest llibre, parlar d'Òdena amb la màxima passió, amb el cor, però també fer-ho des de la màxima objectivitat, no deixar-se perdre. És bonic, però també tenim els nostres defectes, és veritat, que no apareixen al llibre. Avui finalment el presentem en societat. Òdena al cor de Catalunya. El títol no és casual, estem al cor de Catalunya. Al rovell de l'ou de la conca que porta el nostre nom, Òdena. Al centre d'una nació, al sud d'Europa, i a redós, més a prop del Mediterrani del que ens pensem. Però no només és un cor geogràfic, sinó que també expressa el batec del cor de la seva gent, dels odenencs. Un batec sòlid i compassat, que des del respecte al passat encara el futur amb empenta. El treball, com deia el Francisco, es va iniciar ara fa més d'un any. Han estat hores de recopilació i revisió d'articles, ja publicats, de redacció de nous continguts i d'adaptació al llenguatge a una publicació divulgativa on la fotografia és part fonamental. Però qui havia de fer plasmar les imatges de l'Òdena actual? Hi havia moltes possibilitats. Qui podia captar la seva ànima? Qui podia fer-ho amb sensibilitat i personalitat alhora? Per una banda, va estar clar al principi la clara aportació que podia fer un jove odenenc. Havien de donar pas a la gent jove, són el futur. En Xavi Guisado, aleshores encara amb un establiment fotogràfic obert al públic que sembla que malauradament ja no el tenim. I que amb frescor i espontaneïtat ha fet imatges netes, directes i transparents. I per l'altra, una altra persona molt especial, una visió especial, en David Rivera, amb profundes arrels familiars a Òdena, que ha jugat, jo diria que ha mimat la llum, amb els seus objectius, i que ha fet malabarismes amb la boira i la foscor. Abans ho dèiem a l'entrar, i que m'ha fet passar algun dematí de fred, perquè sempre deia, sí, quan surt el sol, ara aquesta és la bona hora, i pensava, no podem esperar una estona. Doncs no, havia d'esperar en ple hivern, veure el sol que sortia, ara és el moment.
La veritat és que ha valgut la pena. Per això ho recordaré tota la vida, David. I per fer un treball d'aquestes característiques cal disposar d'una llibertat absoluta i això va ser el que el senyor alcalde ens ha proporcionat. Com aquell entrenador que diu als seus jugadors: sortiu al camp, jugueu al futbol i disfruteu, això és el que en el seu moment vaig sentir en rebre l'encàrrec i l'oportunitat de portar a terme aquest projecte. Agrair a la figura de l'alcalde, però també de la persona, el Francisco, en qui compartim respecte mutu, capacitat de diàleg, veïnatge i una evident estimació per aquest poble, com tots vostès. I també uns orígens i una infantesa envoltats de carrers encara sense asfaltar, jocs d'estiu al carrer fins que es feia fosc i els pares ens cridaven, partits de futbol al barri de la Font vers carrer Nou, és cert això, ara seria impossible, però eren, o una estreta convivència de famílies vingudes d'arreu que van deixar-se la pell per tirar endavant la família. Però, finalment, què trobaran vostès al llibre Òdena al cor de Catalunya? El llibre presta especial atenció a la gran extensió del nostre terme municipal, que juntament amb la història han motivat que el poblament s'articuli en nuclis amb orígens i motivacions diferents. El poble d'Òdena, el Pla de la Masia, els barris de Sant Pere i de Sant Ramon, el poble de l'Espel, els petits nuclis històrics com les casetes d'en Mussons, el Raval d'Aguilera, els cubs de Can Enric o les casetes d'en Vives i zones d'urbanització més recent com el Bosc Gran, Puigrabat o les cases de Can Enric. Tampoc podíem deixar de banda una passejada per la nostra història. No he pogut evitar-ho. I els principals signes d'identitat, el Castell d'Òdena, com a element al cap de paller, la vila romana de l'Espel i la terrisseria tardoromana de Viladés. Però el llibre també respira el nostre paisatge més universal, format pels masos que recorden una forma de vida que des d'antic ha estat la més identificativa dels odenencs i que lluita amb fermesa per mantenir-se, viure a pagès. Les granges, els ramats d'ovelles, les vinyes, els camps de cereals, les oliveres, els ametllers, els boscos, els arbres singulars. Alguns dels protagonistes d'això que estic dient estan presents en aquest acte. Ja els veuran vostès, no cal enumerar-los. Però si hi ha un paisatge característic d'Òdena és el que descriu, com deia l'alcalde, Josep Romeu i Figueres, poeta odenenc, de qui enguany es commemora el centenari del naixement. Una alta torre que domina. És antigues pedres sagrades. Són atzabares props dels murs, vinyes en l'aspre coster, terra grisa, aigua fonda i boscos també. O com diu Salvador Perarnau, Òdena és terra de guix i ciment, esvoranc de les pedreres a la vora del torrent. Què hem fet més al llibre? Hem fet una mirada de reüll buscant l'Òdena més desconeguda. Jo els proposo que se'l mirin, que mirin les fotografies i després passegem pel nostre terme. Realment val la pena. Hi ha racons bonics. Hi ha algú que camina darrere els gossos i em diu que sí, m'ho confirma. Intentem veure aquells racons que dius, coi, això és Òdena? Doncs sí, és Òdena. Els cubs de Can Brunet, les fonts, el guix. Per què va aparèixer el guix? Què en queda de la seva explotació? Les barraques de vinya, en tenim prop de 300. Les sínies i bombes de corda, no us explicaré què és. Mireu el llibre, en tenim de molt curiós al poble. Els monòlits que trobem, aquestes plaques, en record d'un o altre assassinat. Els rellotges de sol que presideixen desenes de façanes de principals masies. Aquesta és l'Òdena desconeguda. I finalment el llibre també recull l'Òdena més moderna i vinculada amb l'activitat empresarial i emprenedora, fent èmfasi en les empreses més singulars o capdavanteres. Òdena Village, Ultramàgic, Fonosa. Hem buscat aquelles empreses no per menysprear a uns o altres, però sí per buscar l'element més significatiu, el cartronatge. Són motors de la nostra economia, motors de l'economia d'Òdena. També el trobaran vostès al llibre. Tant de bo el llibre ajudi a recordar també o despertar sensacions que ni el bolígraf ni la càmera digital poden fer-ho. M'explicaré. Òdena fa olor. Tots tenim una olor d'Òdena. Alguns direm que fa olor a bosc, a Romania, a Farigola, la visió més romàntica. Però també fa olor de pols estiuenca, de camins inveterats, de fum, de soques cremades per devastadors incendis.
i poc després del brotar de roures i alzines, tot just passada la llengua de foc i el dolor. Fa olor d'aigua dolça dels tolls verdejants de la riera i al mateix temps d'aigua clorada de la piscina. Però també puntualment de purins acabats d'escampar i del fum de les poques xemeneies industrials que es mantenen actives. Òdena fa olor a foguera de Sant Joan, fa olor a raïm acabat de collir i a flor d'ametller. Però Òdena també té un so, cadascú té el seu. El so d'una pilota que bota repetidament sobre el parquet, o el que queda atrapada al fons de la xarxa d'una porteria, d'uns nens enjugassats que marxen d'excursió agafats ben junts d'una corda en una expedició per ells plena d'aventures, és el so d'una parella de rossinyols que arriben a la primavera per niar als roures d'alguna de les nostres rieres, del toc de la campana, que anuncia moments d'alegria, però també moments de tristor i d'acomiadament, dels tractors que penetren dins la terra buscant airejar-la per sembrar poc temps després, dels moviments silenciosos i compassats d'algun antic avió sense motor que navega pel nostre cel, d'algun port senglar que surt de sota la rasa a qui hem destorbat de fer la migdiada mentre collim alguna llanega si no ha passat algú abans, però també és el so d'alguna avioneta que fa piruetes sorollosament damunt les nostres teulades, o de cotxes que per l'autovia propera es desplacen diàriament, embrugit de Lleida, Barcelona o a l'inrevés, i el so d'uns coets acabats de tirar per un jovent que anuncia l'arribada de l'estiu. Però si hi ha un so que defineix Òdena, com diria el poeta, és el del vent insistent i obstinat que cisella les velles arcades. I Òdena també és gust, un gust de qualitat, que pot abastir les taules dels més bons gourmets. És curiós, quan acabes analitzant-ho, dius, tenim un productor realment de qualitat. Òdena és el gust d'un vi acabat de sortir de les botes de bodegues Puiggròs, o dels petits viticultors, per aquí n'hi ha algun, a vegades encerten alguna, a vegades no tant, d'un reconegut i premiat cava elaborat per Boïgues, o d'una cervesa artesana als Mineirons, elaborada amb productes naturals, degustada fent tertúlia amb els amics a la Fira de la Cervesa. I a una bona taula no pot faltar tampoc un plat de vinyales de Samuntà, o elaborades per algun restaurador present a la Fira de la Vinyala. Els callos de la Saturnina, que piquen. O un pot de mel, de flor-mel. I per fer un bon esmorzar, què millor que uns bons embotits elaborats amb caldera alimentada amb llenya de Can Llobet i un pa sucat amb tomàquet de l'estanc. I de postres, doncs podem escollir des d'un tros de crespella, amb xocolata, que els més petits la devoren, o un tros de torró o guirlatge de la Fira dels Torrons, o algun dels variats pastissos elaborats al Fort d'Òdena. Què coi? Que un dia és un dia i no ve d'un pam ja. Això també ho trobarem al llibre. El llibre intenta transmetre una Òdena variada, de patrimoni, de paisatge, però també aquestes sensacions més difícils de captar, que cadascú les tindrà una mica interioritzades. Però si hi ha una Òdena quotidiana, i potser la més autèntica, és la que poden descriure els membres de les entitats, que conviuen amb les persones durant l'any, o la dels forçats botiguers, els comerciants que estan darrere un taulell diàriament. Els hi hem demanat la seva opinió, i ens l'han donada tots. És sorprenent les opinions que vostès veuran a continuació. Gràcies per la vostra col·laboració. Veig que molts esteu aquí. Ho hem de dir, col·laboració, no només en dir què penseu d'Òdena i com el sentiu, sinó per aquest servei que ens doneu dia a dia, que fa que Òdena sigui viva.
Per tant, l'agraïment a aquests comerços i a aquestes entitats per l'esforç diari per tirar endavant aquesta vida del poble. Ni la diversitat d'origen, ni la religió, ni la llengua, ni les discrepàncies polítiques han trencat mai la convivència i no ho faran mai, estic segur. I això al llibre es pot veure, per això l'he explicat l'anècdota. Aquesta mateixa anècdota la vaig explicar aquest estiu amb un llibre que vaig tenir també el plaer de presentar, que es diu La Ribera, una terra vora la mar. Tinc uns companys, uns amics de Castelló que estan aquí. Vaig explicar per explicar-los a la gent de Castelló com van rebre els meus pares a la terra d'acollida. Ara ho he explicat al revés. Però crec que el llibre també es veu això. Com es veu? Doncs amb el patrimoni. El patrimoni que tenim té influència de moltes cultures. I la diversitat de formes de viure la festa, per exemple, són un exemple, també. Festes de barris, caramelles, que no me'n deixi cap. Reis, cantata de Nadal, gran premi ciclista, pessebre vivent, crespelles, pubillatge, germanament, concurs de colles sardanistes. És que tenim festa per tots els gustos i bàsicament per totes les formes de pensar. Això és el nostre poble. L'exemple l'he posat per veure que som una gent variada i acollidora. I és que ser de poble no és un segell amb el qual es neix, ni una visió romàntica o bucòlica del món, ni tan sols una qualitat adquirida automàticament, allò, pum, te'l posen, pel simple fet de viure-hi. Cal tenir la voluntat de ser-ne i cal contribuir a fer poble diàriament. Malgrat sembli un tòpic, en aquest cas és cert. Ser de poble és una forma de viure i conviure, i la recompensa és immensa i molt gratificant. Òdena és un d'aquests pobles que, immers en el brogit de canvis esbojarrats dels darrers decennis, ha patit el creixement insostenible del franquisme. Fins i tot una segregació a inicis del segle XX de gran part del terme en plena dictadura de Primo de Rivera. En plena dictadura ens van prendre d'una forma inexplicable el terme municipal, ho he de dir. Òdena va passar de ser el rovell de l'ou d'una conca homònima a patir una crisi identitària constant, a ser només un simple aspirant, un aspirant érem, a rebre el qualificatiu de poble. Avui en dia la situació s'ha capgirat i dir «soc d'Òdena» ja no es pronuncia amb la boca petitona, sinó amb orgull de pertinença a una comunitat amb història i sobretot amb un futur. Igualment, ser d'un barri d'Òdena, fins fa relativament poc temps, era haver de suportar un clixé pejoratiu, que s'associava a viure en un entorn ple d'estereotips negatius i que amb excessiva frivolitat s'emprava en moltes ocasions per intentar desagregar o desqualificar. L'evolució de la nostra societat, la formació i el progrés educatiu, així com la millora dels serveis i infraestructures, ha permès que avui viure en un barri d'Òdena, sigui un referent, una etiqueta de qualitat de vida. Òdena, els seus pobles, barris, ravals i masos, és que tenim de tot, han recuperat paulatinament, sense presses ni pressions, aquella consciència que d'haver perduda i han entès que per ser del món cal començar sent el del lloc on has nascut o on hi vius. Òdena ha fet seves les paraules de Vicent Andrés Estellers. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és de poble. Moltes gràcies, enhorabona a l'Ajuntament d'Òdena per l'edició d'aquest llibre. Gràcies per permetre participar i moltes gràcies a tots vostès per escoltar-me. Gràcies. També ha estat molta la feina dels que han fet la fotografia, excusar el Xavier Guisados perquè no és aquí, però sí que en tenim el David Rivera i per tant, David, m'agradaria escoltar-te també. Molt bé, moltes gràcies. Bé, bona nit a tothom, odanencs, odanenques, autoritats, amics, família i tots els que esteu aquí presents. És un gran honor a mi poder estar aquí present, junt amb dos grans companys, el llibre Òdena al cor de Catalunya. Pels que no em coneixeu, soc David Rivera i Cos. Tot i ser igual a dir, sempre m'he sentit en gran part odanenc. El meu pare, fill d'Òdena, va ser l'encarregat de transmetre'm els sentiments i valors de poble, de transmetre'm l'amor envers aquest petit poble que per mi és el cor de Catalunya, el cor de casa meva. Durant el decurs d'aquest últim any he pogut veure Òdena des de moltes perspectives noves. He pogut treballar amb la llum
conèixer racons i llocs màgics i descobrir noves històries i personatges. Col·laborar en aquest projecte m'ha permès aprendre més de mi mateix, de les noves visions darrere d'un objectiu, ja que he treballat amb total llibertat. I he pogut plasmar el meu estil fotogràfic. M'ha enriquit com a persona, com a fotògraf, com a català i com a quasi udanenc. Per finalitzar, m'agradaria donar les gràcies a l'Ajuntament d'Òdena per donar empremta a projectes com aquests, als meus companys Josep Vicenç Mestre i Xavier Guisado. Dir-vos que ha estat un plaer poder compartir aquestes experiències tan boniques i especial amb vosaltres. Ambdós som uns grans professionals. I en Xavier Rivera, agrair-li la seva col·laboració. I per últim, als meus amics, família, per ser-hi sempre. Gràcies de tot cor. Perdoneu. Salut i bona llum. Ara veureu que realment la seva feina ha sigut magnífica. La paraula fotografia prové del grec i significa dibuixar amb la llum. Però per convertir un dibuix en una obra d'art no n'hi ha prou en dominar la tècnica i reproduir un ambient o un paisatge. Cal tenir ànima d'artista. Els puc assegurar que en aquest llibre s'ha comptat amb els millors artistes que han plasmat la seva sensibilitat no emprant pinzells o espàtules, sinó mirant l'entorn a través de lents i objectius. Són les fotografies, que ho hem dit moltes vegades, de Xavi Guisado, David Rivera, però també les que hi ha a l'Arxiu Local, obra d'en Santi Carbonell i d'en Joan Soler. Us convidem a fer un viatge per Òdena, al cor de Catalunya.
amb aquests olors d'Òdena us deixem, però de poca cosa serviria una targeta de presentació si no la féssim servir. Per tant, tenim convidats i jo crec que és el moment de fer servir aquesta magnífica targeta de presentació. Maria Senserrich, que és diputada al Parlament, l'alcaldessa Noemí, en Buron com a conseller, la regidora, la Imma. Deia que Maria Senserrich, que és diputada al Parlament, ha estat tot el dia voltant. Jo soc coneixedor perquè aquest matí coincidia amb Australis de Pirola. Li deia a la tarda ens veiem, deia a la tarda no al vespre perquè a la tarda tinc una altra cosa. Per tant, porta tot el dia servint el país en la seva condició de diputada, fent aquest treball de territori i per tant amb ella i a la resta, no sense demanar-li amb ella que en nom de tota la resta de convidats ens digui alguna cosa. Per tant, si vols, Maria. Tinc un punt d'enveja. Ara quan vegi l'alcalde Castells d'Igualada li diré: Marc, això no pot ser, a cada dia tinc un llibre tan bonic, això no podrà ser, perquè realment he tingut un punt d'enveja. Veure com heu sigut capaços entre tots, amb la feina de tots vosaltres, de concentrar a tantes emocions en un llibre, ja sigui en fotografia o en escrits, que ja tinc ganes de llegir-me'l, doncs avui heu d'estar orgullosos de ser d'Òdena, heu de sentir orgull d'això i també ho heu d'utilitzar entre tots perquè realment és un orgull tenir una targeta de presentació d'aquestes característiques i espero que el vídeo també el pengeu a internet perquè el podrem tornar a veure tots, perquè realment ha sigut un esforç, una feina que us felicito. Felicito l'alcalde, Josep Vicenç, el David, per totes les persones que heu fet possible això i moltes gràcies per donar-me aquest honor d'acompanyar-vos amb aquesta experiència tan bonica que és pels odanencs i odanenques que us estimeu aquest poble tant. Moltes gràcies.